Bona, jo som en Miquel Benrell, som enginyer agrònom de formació i vaquer de passió. Som de la vaqueria de Son Carbó o Son Sa, de Campos, i bé, aquí som una granja, bàsicament familiar, que tenim unes 300 vaques de muny i 240 de joves. Fem tota la llet per a gamma. Jo de tota la vida fa que estic entre els animals, però que m'he dedicat professionalment deu fer uns 3 anys, ençà que vaig acabar els estudis. Bé, actualment ens trobem que el sector de cada vegada va menys, la rentabilitat és molt baixa, perquè de cada vegada els costos s'estan disparant i els preus que ens paguen són molt més baixos del que haurien de ser. Jo, en quant a això, crec que es pot millorar la situació. Aconseguint que hi hagi unes lleis que ens emparin un poc més i que els costos puguin ser un poc més equiparables en els beneficis. Crec que se pot subsistir en aquest sector nostre. El poc que quedem, si això ho aconseguim, crec que podrem arribar a tenir unes condicions de vida bones. No ens farem rics, però crec que el poc que quedem podem arribar a sobreviure. El que passa que això necessita la implicació de tots, de polítics, de consumidors i de nosaltres mateixos també. Els pros és bàsicament la tranquil·litat, que aquí l'estrès sempre és estrès, però és mínim, i bueno, poder estar en contacte amb la naturalesa, els animals, que per jo és principal, que quan jo sempre dic que tenim sang de vaca, i nosaltres si no estan de veure una vaca no estan tranquils. I en quant als contres, la baixa rentabilitat del sector, el problema de mà d'obra, i que moltes vegades tenim poc suport d'institucions o dels consumidors perquè valoren poc el que feim nosaltres. Som uns elements que mantenim el paisatge molt net. Per exemple, en tot el que hi ha hagut aquests incendis, si hi hagués hagut més pagesos, s'haurien evitat bastant. Els pagesos tenim poca visibilitat i crec que som uns elements molt importants en quant al manteniment del territori. Jo crec que això de l'especulació energètica crec que s'està mal muntat. Jo estic a favor de que se creïn parcs solars i que se creï energia neta, però crec que hi ha una gran quantitat d'hectàrees no productives dins Espanya, dins Europa, que se podrien emplear per muntar aquests parcs solars, i no, en canvi, sols que són agrícoles i que tenen productivitats altes. Energia neta sí, però depenent del lloc. Crec que s'ha de fer.